Estem amb la Carla Gràcia, que presenta avui el seu llibre Set dies a Gràcia. Exactament. Explica'ns una mica quina és la trama d'aquest llibre de ficció. Doncs és un llibre que parla sobre el moment de la revolta de les Quintes i és un moment històric que, per desgràcia, ha caigut en l'oblit. Es recrea de tal manera que vivim la vida de la protagonista, la Mariana, la seva vida emocional, que és també un crit d'alliberació. Ella creix en una família burgesa, la família Lladó. Les dones en aquella època vivien una vida de silenci i per circumstàncies i secrets de la família ha de fugir. Fuig a Gràcia i allà troba el seu món, on comença a sentir-se ella de veritat. I fa tot un procés d'alliberació conjuntament que arriba a coincidir amb la revolta de les Quintes. I acaba el campanar, no?, que és el màxim crit de la revolta l'últim dia, el 9 d'abril de 1870. Llavors també, d'alguna manera, es parla de la dona en aquesta època. Exacte. Parlem perquè va ser una revolta de dones, principalment. Exacte. Llavors es parla de la dona en aquella època, però sobretot de l'esperit de la dona, que jo crec que això perviu ara avui en dia, que és un esperit de justícia interna. És a dir, eren dones analfabetes, que ningú els havia explicat ni dialogat sobre els valors de la vida i malgrat tot van sortir al carrer i van assaltar l'Ajuntament sense saber exactament què havien de cremar, ho van cremar tot. I amb això, amb aquest fet, només ja podem entendre quina era la passió que les movia. La justícia amb els seus fills, amb els seus companys, però també amb la vida, no? Amb les relacions de classes, amb aquella vida que no els hi agradava. I va ser, podríem dir, el primer precedent del que seria després, doncs, l'època moderna de més revolucions, de més revoltes, més obreres i més lluita social. I és una pena que al llarg de la història les dones no haguem guanyat prou aquest paper i aquesta marca, aquesta petja que hem deixat en la història. Doncs sí, perquè Gràcia celebra molt la revolta de les Quintes, però queda una mica amagat el tema aquest de la participació de les dones. Exacte. És la primera novel·la que publiques? És la primera novel·la, el tercer llibre. Vaig escriure dos llibres d'assaig. Aquesta és la primera novel·la. He estat 5 anys per escriure i m'ha tingut absolutament cap tinguda ficada en la història, en aquell moment, en la vida dels personatges. I ara, doncs, avui el presentem i és com una mica, no un part, perquè ja el vaig parir fa un temps entre l'edició i tot plat, però una mica sí, veure com comença a créixer és bonic. Molt bé, doncs gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres per la feina. I gràcies per atendre'ns. Gràcies. Ara, quan escolto aquest pròleg i m'has escoltat i llegit tan meravellosament com has fet tu, Abel, m'emociono. Perquè han estat molts anys, més de 5 anys. És a dir, he estat 5 anys per escriure aquest llibre, però jo crec que duc tota la vida escrivint aquest llibre. Perdona'm un incís. Ella diu una frase en la novel·la que a mi m'ha colpit molt i la recordaré tota la vida. Diu, si mires al cel, les llàgrimes no cauen. El cas és que bueno, hi ha moltes llàgrimes en aquest llibre i no sé si que cauen igualment, no sé què diuen, però ells diuen que no, però jo crec que sí que cauen igualment. El que us volia explicar és que aquest llibre són 5 anys, però són molts més anys d'escriure. Perquè, i ara tornant a escoltar el pròleg, no? Perquè aquest llibre està escrit, és a dir, l'he escrit jo, però probablement el podríem haver acabat escrivint un altre escriptor, podríem dir, perquè els escriptors d'alguna manera, o a mi m'agrada sentir-ho així,
som traductors d'algú que, no sé, alguns dirien que són altres vides, altres que són els gens, altres, doncs, el que deia Jung, no? Que està en un univers, en l'aire, no? I que nosaltres ho recollim. Nosaltres, d'alguna manera, captem aquesta essència o aquest sentir de la humanitat i el posem en paraules. Jo he tingut la sort de poder ser tocada, podríem dir, per aquesta història que m'ha transformat a mi també. És una història que parla d'un fil molt estret, no? Que és el que ens connecta entre les persones. És el que dona significat a la nostra vida. El senyor Contela ens explicava molt bé una història que pocs de nosaltres, siguem sincers, la coneixia. Pocs de nosaltres sabíem que tantes altres dones, homes, persones abans que nosaltres havien lluitat tant perquè avui no hi hagi les lleves. Avui moltes vegades preguntem, em pregunten, no? De què va el teu llibre? Doncs, no, de la revolta, de les lleves, i què és això? No? Avui no sabem què és això. I si no ho sabem és perquè altres abans que nosaltres han lluitat perquè no ho sapiguem. Aquest llibre va d'això. És a dir, si a mi em preguntessin la pregunta que jo crec que ho diem la majoria dels escriptors, de què va el teu llibre? No? Perquè resumeix molt poc el que representa per tu. Doncs per mi va d'això, va de la imprudència de viure una vida que t'han regalat sense pensar en la vida que regalarem nosaltres quan ja no hi siguem. I això és la imprudència de l'oblit. Però també parla d'altres coses. Aquest llibre parla de l'amor, del que significa realment l'amor, del que significa que la vida valgui la pena o no, del que significa l'amistat, del pes que a vegades ens posen els pares, la família, l'entorn, i de la voluntat de llibertat. És a dir, la lluita de la Mariana, la protagonista, és una lluita cap a la llibertat d'ella mateixa en la seva vida. I això és algo que avui encara hem de seguir lluitant. Les dones i els homes. És una pena, però segueixin així. Una lluita interior cap a la llibertat interior, que això és ja una conquesta, doncs, molt més complexa, però també una llibertat exterior. Ara m'agradarà molt que us la llegiu, si podeu, que us la llegiu, no? No vull anar més enllà amb el llibre, perquè si després voleu fer alguna pregunta estaré encantada, però m'agradaria més que us el llegíssiu. El que sí que m'agradaria parlar és de com he fet jo aquesta traducció del material aquest, no? Que m'han donat. Per mi era molt important que entre els meus personatges, molta gent que està aquí m'ha sentit parlar durant 5 anys dels meus personatges. Estaven quasi cansats, vivia jo sola o no, bueno, al principi doncs vivia aquí a Barcelona, després vivia sola a la muntanya amb els meus personatges, no? I era així. Doncs per mi era molt important que aquests personatges arribessin a vosaltres el màxim directament possible, és a dir, que hi hagués el mínim de filtració per part meva, perquè qui sóc jo per dir com van sentir, van viure o es pot viure una guerra. Jo no n'he viscut cap. En el moment d'una guerra, quan algú prega per la seva vida, qui sóc jo per dir? El Jonàs pensava que, no sé, que ho digui ell mateix. Per mi aquesta va ser una decisió molt important. A partir d'aquí vaig decidir, doncs, això, que ho diguessin els mateixos personatges, i espero que us arribin a vosaltres d'aquesta manera. Així que, si després voleu fer preguntes sobre la novel·la, serà fantàstic. Ara dedicaré 2 minutets més per acabar a donar les gràcies, perquè penso que és el més important a la vida, saber ser agraït i donar les gràcies.